El voleibol Sant Pere i Sant Pau ha començat a preparar la temporada vinent i ha anunciat les dues primeres renovacions. El conjunt cooperativista tornarà a intentar lluitar per ascendir a la màxima categoria del voleibol espanyol i ho farà amb tots els seus jugadors de casa amb més trajectòria al club. D'una banda, el Sant Pere i Sant Pau s'ha assegurat la continuïtat del central de 25 anys, Raúl del Río, un dels jugadors més carismàtics de la plantilla i que porta defensant la samarreta vermella 13 anys. D'altra banda, el lliure Carlos Segura afrontarà amb només 22 la seva desena temporada al club.